Positiu pel PSC, d'alguna manera s'ha visualitzat el pes específic que té el socialisme català a Madrid i això evidentment és d'agrair. Dels 15 membres del PSC que formarem part d'aquest comitè federal, doncs que nosaltres, el Xavier Sabater i jo mateixa, formem part dues persones d'aquí del Camp de Tarragona. Evidentment que la nostra valoració és positiva. Això vol dir que es reconeix també el pes que té el socialisme aquí a la nostra demarcació, a les comarques de Tarragona. I a part de tenir dues persones dintre del comitè federal, a nivell personal jo el que sí que us voldria dir és que d'aquestes 15 persones, d'aquests 15 membres del PSC al comitè federal, en serem 5 que estem vinculats directament amb els nostres municipis, amb el món municipal. I la vocació municipalista del PSC no hi ha ningú en aquest moment que ho posi en dubte, que de gran trajectòria que tenim i l'apassionament i que nosaltres en aquest moment estem treballant a nivell de tirar endavant els municipis de la nostra demarcació, tot, no només amb les estratègies que en aquest moment ens ha marcat el Congrés del PSOE, estratègies de futur, sinó també per anar tirant endavant a nivell del programa de govern que Zapatero està aplicant, fer-los arribar la nostra veu.